Fixa't en el so de la S en aquestes dues paraules. Base, classe. Diries que sonen igual? Tornem-hi. Base, classe. Observa que en el primer cas, base, la S és sonora. Z. I en el segon cas, classe, la S és sorda. S. Per practicar la pronunciació d'aquests dos sons, pots imitar el so que fa l'abella per a la S sonora, z, i el so que fa la serp per a la S sorda, s. I per comprovar que ho fas bé, posa't la mà al coll mentre pronuncies els dos sons. Si les cordes vocals vibren, és que estàs pronunciant el so de la S sonora, i si no vibren, és que estàs pronunciant el so de la S sorda. Z. Som-hi, a veure si saps amb quin dels dos sons es pronuncia cadascuna de les següents paraules. Tesi, sonora, recerca, sorda, assignatura, sorda, resultat, sonora. I ara, que ja pots diferenciar la S sonora i la S sorda, és el moment d'intentar-ne reproduir el so. Repeteix amb mi, amb la S sonora, base, tesi, resultat. I ara, amb la S sorda, classe, recerca, assignatura. Ja ho tens? Doncs si vols continuar practicant la pronunciació del català, visita el nostre web UPC, digue-ho bé i altres paraules també. Base, classe. UPC, digue-ho bé, UPC, digue-ho bé, UPC, digue-ho bé,